La gallina Paulina. Coneixeu la història de la gallina Paulina? No? Doncs ara la sentireu. Obriu els vostres superllibres, que comencem. Cada vegada que sentiu aquesta música, gireu el full. La gallina Paulina vivia en un corral amb els seus veïns, l'ànec Mec i l'indiot Cansadot. La Paulina era tota una marassa, perquè tenia 6 fills i els cuidava molt bé. Es passava tot el dia furgant per aquí, picotejant per allà, buscant menjar pels seus pollets, que tenien molta gana. Els pollets li deien piu, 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 que vol dir mare, tenim gana. I la gallina Paulina els contestava co-co-co, que vol dir me'n vaig a buscar menjar. I així es passava els dies la gallina, treballant perquè els seus pollets es fessin grans. Un bon dia, la gallina Paulina va trobar un gra de blat i va pensar: un gra de blat és massa petit per repartir-lo entre 6 pollets. El sembraré i així tindrem blat per tots. I se'n va anar corrents a buscar els seus veïns de corral perquè l'ajudessin a sembrar. Però els seus companys eren uns ganduls. Veïna, t'ajudo a menjar-lo, però a sembrar-lo no t'hi acompanyaré, va dir l'ànec Mec. Jo tampoc, que em cansaré, va dir l'indiot Cansadot. I la gallina Paulina va haver de sembrar tota sola. Se'n va anar al camp, va enterrar el gra i després va haver de treballar molt regant la terra i cuidant la planta. Però tanta feina va tenir una bona recompensa, perquè del gra de blat en van créixer 3 espigues molt grosses i boniques. Quan les va veure, la gallina Paulina se'n va anar tota contenta a veure els seus veïns un altre cop. Que em voleu ajudar a recollir el blat? Els va preguntar. Però estaven molt ocupats dormint i no fent res i no la van voler ajudar. Aleshores, la Paulina va tallar les espigues tota sola i va recollir els grans. Com que les espigues eren molt grosses, va poder-ne omplir tot un sac. Va provar d'aixecar-lo tota sola, però com que pesava molt, va tornar a demanar ajut als seus veïns. Qui m'ajuda a portar aquest sac de gra al molí? Va preguntar la Paulina. Jo no t'hi acompanyaré, va dir-li l'ànec Mec. I jo tampoc, que em cansaré, va afegir l'indiot Cansadot. Però la Paulina no es va desanimar i encara que el sac pesava molt per una pobra gallina, el va portar tota sola fins al molí. El moliner va moldre el blat i va donar a la Paulina una bossa plena de farina. La Paulina, molt educada, va donar les gràcies al moliner. La gallina va tornar cap a casa ara més de pressa perquè la farina era tan fina que la deixava caminar lleugera. A casa va pastar la farina i va ficar la pasta al forn. Al cap d'una estona en sortia una oloreta que omplia el nas i feia venir ganes de menjar. Tots els veïns van sentir aquella flaire i van seguir-ne el rastre fins que van arribar a la cuina de la Paulina. I llavors, tot melosos, l'ànec i l'indiot van demanar a la Paulina si els convidava a berenar. Però la Paulina els va recordar que no l'havien volgut ajudar i que ella ho havia fet tot sola i que sola es menjaria el pa amb els seus 6 pollets.
A menjar, que he fet un pa de blat molt bo. I tant, si n'era de bo. La gallina Paulina i els seus pollets van fer un bon àpat, i l'ànec i l'indiot van haver de dejunar i passar gana. I fins aquí la història de la gallina Paulina. Ara me'n vaig a fer pa per un bon berenar. M'ajudeu?